Comproven els tabals perquè els esperen setmanes de molta feina. La colla de diables i tabalers de les Corts es prepara per dues festes molt importants, la Mercè i la Festa Major de les Corts. Són els correfocs més esperats de tot l'any i volen estar preparats. Si normalment apareixen 20 persones, a la Mercè apareixen els 50 o els 60 que venen puntualment, perquè és un acte molt gran, ve moltíssima gent. Aquí sí que hi ha molta gent que se'l posa al costat quan toques, al costat quan cremes, i llavors ens dona molt de gust. Aquest és un any especial per la colla, que fa 20 anys. Van començar 104 i ara són la colla d'adults més nombrosa del districte. Els inicis van ser a la plaça de la Concòrdia, a les instal·lacions de l'Església del Remei. Després es van traslladar a la pastisseria Boages i finalment a una sala del Centre Cívic Les Corts, on encara hi són. Tenia moltes ganes de celebrar els 20 anys. Aquest any hem renovat tot el vestuari de Diables, que li feia molta falta, i volíem estrenar-los pel 20 aniversari, que ho vam fer. Ara també hem renovat tot el tema de percussió, de tot l'aspecte dels tabals i donar-li una segona joventut. Un dels objectius de la colla és crear un eix d'unió entre les diferents colles de diables del barri i participar del teixit associatiu del districte, i ho han aconseguit. Perquè hi ha més gent, la gent es motiva més, es van creant iniciatives d'altres actes, com és el Dimecres de Cendra pel Carnaval, Nit d'Ànimes, que és el Tots Sants de Corsenc, i també s'ha batallat molt pel Correfoc Unitari per la Festa Major del barri, i es van omplint espais que falten de festivitats del barri. Asseguren que arribar als 20 anys és tota una fita, però que continuaran treballant per fer-ne molts més.